A Ràdio Premià de Mar, cada primer divendres de mes, parla l'alcalde. Presenta Xavier Traïts. Molt bon dia, benvinguts a aquesta nova edició del programa Parla l'alcalde, segona del curs polític i del mandat 2015-2019 i primera des que vam encetar la nova temporada el 14 de setembre passat. Com va dir la falca de promoció, podeu participar en l'espai, traslladant a l'alcalde les vostres preguntes o temes al vostre interès. Per fer-ho podeu trucar al telèfon del directe de Ràdio Premià de Mar, 9352 2544, o bé mitjançant el compte de Twitter de l'emissora, arroba radiopremiamar. També de forma prèvia es podia fer preguntes mitjançant el correu a la cal@ràdiopremadamar.org. Entrem en matèria alcalde molt bon dia, molt bon dia. Comencem eh, pel mateix tema que havia estat eh, protagonista l'anterior per a l'alcalde, perquè evidentment ha estat el, el centre d'atenció dels nostres serveis informatius, a banda d'eleccions i d'altres temes que evidentment anirem tocant també en aquest mateix programa. Anem cap al port, d'entrada. Vam tenir ocasió de parlar amb el president, el director general de Marina Port Premià, Joan Conde, que havia, que havia vist amb preocupació el procés aquí a Premià de Mar, tot el, el tema que ha hagut aquest estiu, que ha fet que el ple de juliol quedés sobre a la taula el tema de l'aprovació de la modificació del projecte, la creació d'aquesta plataforma Premià a Port. Deia que vist amb preocupació, tot i que tirava la qüestió endavant i saludava d'alguna forma també doncs, aquesta comissió que s'ha creat, que la qual treballa conjuntament l'Ajuntament amb la Línia Port Premià, amb la plataforma. Com ho ha vist vostè? Preocupació també? Bueno, no, el, el, ells ho han vist amb preocupació tots, no? D'alguna manera hem mostrat allò, doncs, una certa preocupació veïns, ajuntament, el concessionari bàsicament perquè, coi, és que és un dels temes importants del nostre municipi i, doncs, això vol dir, doncs, que necessita màxima atenció i tothom hi té, doncs, vol dir la seva i doncs una certa implicació i tot plegat. però bueno, no deixa d'estar jo crec ben encarrilat a partir d'aquí doncs, ells tindran el seu espai l'Ajuntament tindrà el seu espai i els veïns eh, organitzats amb la plataforma també tindran el seu espai no? per tant més o menys hi haurà diàleg podrem parlar, ens podrem escoltar i segurament jo vull pensar que segurament trobarem eh, decisions eh, conjuntes per poder doncs, alguna manera decidir plegats com ha de ser aquesta futura, doncs, nova instal·lació o nova branca o nou espai que tindrà el nostre municipi. Uh -huh. uh, pel que fa a aquesta comissió tripartita, per dir-ho d'aquesta manera, que ens pot dir del seu funcionament de les darreres setmanes? En fact, no parlem d'aquesta qüestió en concret, però vaja, uh, en quin punt es troba? Bé, doncs, jo sé sí que ja s'han ja reunit, uh, estan treballant en el, en el com ha de funcionar, crec que la setmana que ve tornen a tenir més reunions i van treballant i jo no hi participo directament, i hi participen doncs, els residus més afectats, en aquest cas en Toni Subiral, tinent d'alcalde, i doncs va, va funcionant, no? uh -huh. la idea és que això vagi funcionant, que també tingui la seva, i jo ja sap que jo en els processos aquests que fem de participació sempre, sempre, sempre intento mantenir-me al marge tant com puc, perquè la ciutadania també pugui expressar-se amb absoluta llibertat i pugui dir el que, el que pensi. Aquí hi ha dos elements eh, importants sobre la taula, eh? ben diferenciats, tot i que sobre la mateixa qüestió. D'una banda, els comerciants, els comerciants que veuen, i, i, també hem parlat amb comerços associats de Premi de Mar sobre la qüestió, veuen una certa preocupació que pugui haver al port. D'alguna uh -huh. forma, si els pot afectar, no els pot afectar. Mm, evidentment, encara no se sap exactament què és el que hi haurà en allà. Joan Conte, el director general de Marina Port Premià, deia que la competència era, era bona, era bona, era bona i estimulada tremolant, deia d'aquesta manera. Alguns han reaccionat una mica dient, home, és bona segons eh, potser per qui ingui, si és el peix gran, gran que es pugui menjar al petit i no tan bona pel petit. Bé, bueno, jo crec que tot té matisos. La competència és bona i estimulant, sobretot pel consumidor, o sigui, per nosaltres, per entendre'ns. I això crec que n'hem parlat alguna vegada aquí. Si nosaltres tenim l'oferta en el mateix carrer de tres sabateries, Comerços petits, eh? vull dir comerços de poble, dels que hi ha aquí a la Gran Via o al carrer Mercè o tots els eixos que tenim nosaltres. Si hi ha tres saboteries, elles mateixes ja miraran de competir per tenir productes diferents i a un millor preu. Per tant, el que ens surt més beneficiat és el consumidor, el ciutadà, per entendre'ns. Per tant, aquest tipus de competència és bona. Jo crec que en aquest aspecte és bona bàsicament per l'usuari no? Ara, és normal que els comerços diguin, no, home, eh, aquesta frase mal explicada o posada en un context com el de dir no, eh, el port serà bo que faci la competència en els carrers de Premià Mar, doncs, jo també entenc que els comerços diguin, no, home, pues, tampoc no és això, no? no per aquí. Ara, per entendre'ns, i la pregunta que em faig és quants premierencs, quantes premierenques agafen el cotxe demà dissabte eh, i s'aniran a comprar... Eh, Cabrera, a Premià Dalt, a Tallà, a Masnou, a Badalona, a Granollers, a Mataró... Quants marxaran a comprar demà, no? Uh, molts, segurament molts. Van a comprar la compra setmanal o perquè saben doncs, que tenen, troben un horari que van a comprar i tot plegat. Això, poder-ho tenir aquí a prop de casa, doncs, és possiblement un estimulant perquè algun comerciant de Premià de Mar doncs, vulgui estar també en, aquest, en un espai de venda en el qual doncs, hi ha una afluència d'usuaris més elevada. O sigui, hi, ha, va més gent a comprar per entendre'ns i vols estar allà a prop no? per entendre'ns. Doncs si jo tinc un pol d'atracció que em passen, ara m'ho inventaré un número 1, mil persones cada dia per davant, doncs jo voldré estar allà venent, perquè sé que tinc mil persones que m'estan passant pel davant i jo voldré tenir un, un comerç eh, eh, davant d'aquestes mil persones, perquè segurament tinc més possibilitats de vendre. Si jo tinc un comerç que està davant d'un lloc que només hi passen deu persones, doncs tinc menys possibilitats de vendre. Això és una bueno, estadística, no? Per tant, eh, és probable doncs que això també sigui doncs, un pol d'atracció perquè algun caldre comerciant doncs, que ja n'hi ha que ho han fet també digui, doncs potser he de canviar la ubicació i estar allà perquè tinc més possibilitats de negoci, tinc més possibilitats de venda, tinc més possibilitats de guanyar una millor la vida. Mm -hmm. Això pel que fa al comerç, evidentment hi ha molt a dir al respecte, per cert, parlàvem també amb el regidor de promoció econòmica, en David Gutiérrez, que ens comentava que es miraria que fos més que un desavantatge un avantatge pel, pel comerç mm. local crear doncs un, un sistema que fos la locomotora d'alguna forma també que és doncs, el, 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 el port juntament amb el comerç local es pot fer d'aquesta manera? Realment creu, creu que pot tirar del carro? Bueno, més si, que ser un, un desavantatge? Si a Catalunya fóssim el primer municipi que li passa això doncs eh, la pregunta que aquesta no doncs eh, doncs segurament no li podia contestar però veient que hi ha moltíssimes ciutats, moltíssims pobles que el que passarà a premiar en un futur, si passa, que tampoc no tenim la garantia del 100%, eh, eh ja ho han fet i conviuen, doncs mira, jo crec que la resposta és senzilla. Eh? Sí, sí poden conviure i poden d'alguna manera aprofitar-se uns dels altres. Mm -hmm. segur, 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 segur. Més enllà de la qüestió del comerç, hi ha una qüestió més eh, de, de, de treballar amb doncs, formigó i fer obres, i, <coughs> i això també preocupa. Bàsicament el que és el tema dels accessos, aquest giratori que s'ha de fer per la zona de Campou, aquest accés elevat. Es deia l'Antoni Sobirà que els tècnics de l'àrea de territori de l'Ajuntament estan treballant fa molt de temps mm -hmm. en un modificar aquest projecte, també sí. de la mà d'aquesta comissió, amb els propis veïns, eh, poder donar una solució, perquè és, és, tècnicament sembla complex. No, la solució jo crec que és, és senzilla. Aquí el que passa és que qui té l'última decisió amb tot això no som nosaltres, sinó que és la Generalitat de Catalunya, la Comissió d'Urbanisme de Barcelona, i doncs seran ells qui acabaran decidint si sí o si no. Però tècnicament té una solució jo crec que, bueno, doncs senzilla. Inclús millor de la que, que s'ha proposat inicialment, no? per un tema d'angle de, de gir i de tot plegat. Jo crec que fins i tot es pot millorar tot aquest projecte. Eh, de fet, pensi que això està fet fa diversos anys, amb unes connotacions, amb una situació, el temps va canviant i va buscant altres solucions. No? Per tant, doncs, eh, jo que ara falta que la Comissió d'Urbanisme a Barcelona és la que, ens, que, és la que acaba dient sí o no, doncs acabi dient sí. -huh. no? però que això no depèn de nosaltres per mirem d'anar amb, un, amb el millor projecte possible amb el millor projecte consensuat possible i ens anirem cap, a, cap allà a intentar explicar dir, que ens deixin fer aquest canvi que inicialment es va preveure així ja fa 5 o 6 anys que es va preveure així i que es va aprovar així i es va publicar així i tots hem vist que estava així eh? doncs intentar canviar-lo mm -hmm. és un projecte que garanteix als veïns d'alguna forma que no ha fet zones inundables, que no sigui visualment agressiu, que no ocupi la passada de Can Fitó? Aquestes el són els objectius no? ara l'hem ara de refer, el projecte no? per entendre's, l'hem de refer el projecte d'accessos doncs hem de mirar tot això evidentment la rotonda on està dibuixada és una zona inundable perquè si vostè va al dia aquest que ens plou d'aquesta manera tan forta a Premià de Mar, ara que va al setembre que es fan aquestes pluges, si vostè va al barri de Campou, nosaltres hem anat millorant eh? perquè l'accés per darrere de, del nostre municipi pel límit, per allà, diguem-ne el, el, camí que hi ha darrere dels instituts que és el camí de Can França, si vostè doncs es posa allà, veurà que hi ha molta aigua que baixa allà, nosaltres en allà hi vam fer un recull d'aigües i això ha minorat tota aquesta baixada d'aigües però no deixa de passar que quan plau d'aquesta manera bàrbara doncs hi ha molta aigua que baixa per allà eh? i passa per tota aquesta zona mm -hmm. els veïns ho coneixen perfectament per tant es podrà millorar eh, sigui, es doncs que, que, la, va, la, que... La... si, si, si hem de fer una cosa que ens ha de portar més problemes que solucions no? Dir, no? Vull dir, els ciutadans ens dirien us heu begut l'enteniment o no per tant doncs, tot això són coses que s'hauran de mirar i millorar i jo crec que juga a favor de poder retocar el que inicialment estava dibuixat. A tot això eh, hi participen els veïns en aquesta comissió, que tracta precisament temes com ara el dels accessos, eh, però segueixen dient que no és el pla de participació que ells eh, desitjarien, una qüestió que vostè recorda perfectament, el ple va provocar moments d'atenció. Sí, perquè jo crec que hi ha hagut algú que no ha acabat d'explicar bé les coses o que ha volgut, d'alguna manera, mal explicar les coses, no? Uh, jo que li dic, mira, escolta, qui decideu definitivament com funciona tot això és la CUP, la Comissió d'Urbanisme de Barcelona. O sigui, nosaltres no tenim les competències que té l'Ajuntament en l'àmbit urbanístic, i aquest és un cas, doncs no la tenim, la té una altra. Nosaltres podem proposar, podem mirar de dir la nostra, però no tenim la decisió definitiva, no? Per tant el mes passat vostè em va preguntar s'ha de fer això? Dic, sí, però per decidir què? Per dir, no que hem decidit nosaltres, ho decideixen nosaltres. Nosaltres podem millorar el projecte, que és el que fem, millorar el projecte escoltant a la gent, però que tothom sigui conscient que tenim uns marcs legals que no podem saltar-nos, un, dos, i que la decisió no la prendrem nosaltres. Així com la consulta popular de Can Sant Pere de Sijó era única i exclusivament nostra, i no hi va haver cap tipus de problema, hi ha processos que el que no podem fer és eh, fastiguejar, enredar, a, als ciutadans, perquè llavors doncs, si estem canviant la forma de fer política estem dient, escolta, volem que cada cop més la gent participi en la presa de decisions en la presa de decisions que pertany a nosaltres no la presa de decisions de la que no ens pertany Tema tema Port, evidentment, estarem molt, molt pendents perquè és segurament un dels canvis urbanístics més importants, si sí. no més important que té, per mi, la mar per davant uh, de cara... I, I la solució de molts anys, però molts anys, d'esperar que això se solucioni. Vull dir que també recordem això. Efectivament, això és una de les vergonyes, eh? De, ah, famoses vergonyes ah, de, de la ciutat. Una altra de les vergonyes és l'estació, i també la teníem la... la bona notícia en aquest cas de que finalment els ascensors com a mínim doncs estan ja en vies de, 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 de ser canviats de, de tenir uns en normativa tenir no sé si li consta quan estaran operatius no, quan estan operatius no, suposo que el dia que ja faci la recepció d'obra i allò comenci a funcionar, doncs aquell dia ens diran, escolta, ja està, perquè aquí han de venir els tècnics i els, eh, bueno, clar, els que paguen, que en aquest cas és a DIF, i tots aquests, doncs ja el dia que toqui, doncs ja ho faran, no? Però no deixa si el calendari que, això, això vaig anunciar, Uh, crec que a principis d'aquest any i amb a vam acordar tot això i a Adif dia avui està complint nosaltres ja hem fet la modificació de pressupost per millorar l'accessibilitat i fer el pas subterrani que la Generalitat doncs, es va comprometre a que si nosaltres ho fèiem doncs, es podia acceptar eh? doncs, seguim tot el pla previst el que mm. passa és que l'Ajuntament i la burocràcia és lenta eh? a mi em ja m'agradaria fer això, xisclar els dits i d'un dia per l'altre ha solucionat per la nostra, el nostre tràmit, el nostre expedient, el nostre recorregut és lent, lent a vegades pel que exigeix la ciutadania. I això és una cosa, doncs, segurament, que serà un dels reptes a millorar com a administracions públiques en general, l'Ajuntament, Generalitat, Consells Comarcals, Diputacions, el mateix Estat, eh? per millorar, per donar respostes més ràpides a la ciutadania, perquè la ciutadania cada cop et demana solucions més ràpides però que, bueno, que mentre això no canvi els recorreguts són els que són i els tràmits són els que són i ja li dic, jo el calendari que li vaig proposar a principis d'any és el que s'està seguint uh -huh. La modificació pressupostària està feta ja el projecte, que també ha de fer l'Ajuntament d'aquesta obertura del Passo Terrat, també està enllestit? El projecte l'hem rebut el projecte l'hem rebut, ara està veient els nostres tècnics i si diguin la seva i treballar-hi però, eh, la... mm. però bueno, ara faltarà que, la, que la Generalitat ens ho aprovi, clar, és que tot això és un recorregut que... Bueno, clar, no és casa nostra. El que volem fer no ho volem fer a casa nostra. Nosaltres, o si sigui, jo, és com si jo vull posar una pica a casa seva. I ens haurem de posar d'acord, no? Un vostè, per veure quina pica li posem a casa seva. Doncs això és el mateix. Nosaltres hem fet un projecte en el qual entrem que és adequat. La Generalitat, els tècnics de Generalitat, ja hauran de dir la seva, i quan ens donin la seva, doncs podrem firmar el conveni, i quan firmem el conveni, doncs d'alguna manera ja podrem realitzar les obres però de mentres. Clar, és mm -hmm. que no ens ha recorregut, diguéssim. Precisament parlant d'això, des de la plataforma Estació Premià eh, ens deien que, que estaven satisfets, que veien que efectivament les obres estaven en marxa, que els compromisos es complien, però de, també deixaven la, la nota corresponent en el sentit de que haguessin desitjat que l'Ajuntament eh, s'hagués, diguéssim, pres eh, amb tanta eh, urgència l'estació com el tema del port que d'alguna forma han prioritzat molt el tema del port, potser no, però... haurien de que l'estació, opinió de seva, evidentment, haguessin fet el mateix. No, però no, no pots comparar les peres amb les pastanagues. Eh, pots comparar. Una cosa és fruita i l'altra és verdura, una cosa és de color verd i l'altra és de color taronja, i una escull cull d'un arbre i l'altra és cull amb ramats eh, de terra. són coses molt diferents. Ah. Uh, sí home, sí, a mi m'agradaria que tot corres molt ràpid i que tot es resolgués, és el que dèiem abans d'un dia per l'altre, però hi ha coses que no són fàcils el port, per exemple va al revés, nosaltres hem de fer una provisió inicial, hem de tirar endavant alguna cosa perquè algú de la Generalitat decideixi, aquí és al revés primer hem de dir, escolta, vostè estaria d'acord ara imagini's que nosaltres arribem a fer el projecte aquest que hem fet ara, que ens ha arribat ara sense haver parlat amb la Generalitat i sense haver tingut el d'acord de la Generalitat i llavors doncs, ens anem al projecte fet, que ha tingut un cost econòmic. Tenim el projecte fet i doncs, ens anem a la i diem «Miri, ens hem gastat X diners fent aquest projecte». I ells doncs, diuen «Escolti'm, pues, se'ls podria haver estalviat perquè nosaltres això no els hi deixarem fer». Bé, aquí el que fem és menjar-nos un carril de la Nacional 2. Uh -huh. Per tant, això nosaltres no els hi deixarem fer. Bé, doncs, tornaríem, el senyor Sobirà, jo, el senyor Gutiérrez, l'equip de govern, tornaríem una, amb, un, <laughs> amb un projecte meravellós, fet, sota el braç, haver llançat els diners. Eh? I llavors doncs, algú de Premià podia haver un -ho recriminat. Home, sou tontos o què? Sou uns cul d'olles, no? Haver llançat els diners sense haver acordat prèviament. mi, doncs perquè no malgastar els diners, què fem? Primer negociem amb la Generalitat, negociem amb Adif, podrem fer aquests canvis, si sí, els podran fer, en quin sentit seran, així, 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 bon, i el que tens uns acords de mínims, vinga, anem a redactar el projecte. I un cop s'ha redactat, ens anem a la Generalitat, escolta'm, aquest és el que us agrada? Sí, vull un retoc aquí, vull un retoc en allà. Vinga, doncs torna enrere, vinga, fem aquest retoc aquí i el retoc allà. Fins que ens l'aprovin. Ah, eh, això té un recorregut. Mm -huh. -hmm. Mm -hmm. Li plantejava abans el... Miri, a mi no m'agradaria afaitar-me sí. cada dia. Ja veu que m'afaito poc perquè jo em deixo la barba curta, però no m'agradaria haver-me feita cada dia, però mm, cada dia m'he de repassar la barba. El que s'afaita cada dia, cada dia s'ha la barba surt cada dia. Però el cabell hi anem un cop al mes de tallar-nos-el, no? Doncs una cosa té... Bueno, alguns sí, alguns no. Jo també ja vaig poc a mirar-me. Sí. Però, no eh? però vull dir que oh, no? tens recorreguts diferents, la barba surt cada dia i el cabell, doncs un cop al mes, per entendre't, tens el cabell, doncs això és el mateix. Hi ha coses que van molt ràpides i hi ha coses que van molt lentes. I... Ja poden exigir el que vulguin, eh? Perquè poden exigir-ho, perquè tenen tot el dret del món d'exigir-ho, però clar, un negoci és un procés i l'altre és un altre. I quan tu compares, doncs, home, has de comparar peres amb peres i pastanagues amb pastanagues, però no pots comparar peres amb pastanagues. Seguim amb més qüestions, amb els recordar als oients que teniu un telèfon a línia directa per demanar a l'alcalde allò que us sembli, qualsevol pregunta, qualsevol tema relacionat amb Premia de Mar o amb la situació política del país, per exemple, mitjançant el telèfon 9352 2544 o el compte de Twitter de Ràdio Premia de Mar arroba Mar. Abans he mencionat el ple, la situació aquella tensa que, que es va produir al final. Jo recordo que abans, abans del ple l'entrevistava i, i li demanava eh, per les conseqüències que podria tenir una, una situació política tensa, eh? sobretot a les sessions de la ple, ara són set grups municipals, eh, hi ha situacions una mica que ser tenses, i efectivament aquest ple, sí. més enllà que va passar al final, doncs es van donar mm, picabarelles sí, entre és, grups, sí. eh, algunes fotos que es van ubicar davant, sobre la taula criticant doncs, actuacions d'altres grups, Mm, això, això no, com, com, no no fa? Com ho veu des de l'alcalde? doncs no ho trobo bé, eh, però no som l'únic. Eh? A mi em consta que l'Ajuntament de Barcelona, fins i tot l'alcaldessa Colau, ja va cridar a la els portaveus per demanar que el ple doncs, sigui el ple, una cosa institucional, amb un respecte i doncs, amb, una, amb una manera de fer, perquè és el que dona exemple. No? Jo no dic pas que en un bar puguis fer el que tu vulguis, o en una assemblea puguis fer el que tu vulguis, o que la teva família fes el que tu vulguis, per mi el ple doncs, hem d'intentar guardar una sèrie de maneres de fer i uns respectes a tots, perquè si no el que estem demostrant a la ciutadania és que som els primers a ser intolerables nosaltres amb nosaltres mateixos i per tant doncs, si nosaltres som els que ens han escollit els ciutadans i el, una mena de reflexe doncs, eh, i el reflex aquest és una, una sèrie de persones que són intolerants i que no es respecten mútuament, doncs no, doncs, tampoc no li podràs dir masses coses a la, a la ciutadania quan practiqui el mateix esport, per entendre'ns. Eh? Per tant, doncs, nosaltres hem d'intentar donar exemple i nosaltres hem d'intentar ser curosos amb el que fem i deixem de fer, però això em va, va sorprendre eh? i a la vegada molestar que això doncs, pugui acabar sent el que no hauria de ser. Mm -hmm. Esperem, doncs, que, que no sigui d'aquesta manera que no es converteixi en un costum al llarg del mandat, perquè som, som quatre anys per davant, que, vaja, les hauria d'haver també per un bon funcionament de la ciutat, el màxim no. consens possible, és hem facilitar les coses, no? Bueno, i el que diré... Que, evidentment, va, ha de discurs política, si eh, no, només faltaria, no? Però... Bueno, sí, home, sí, a veure, el debat polític ja ha d'existir. Ara, amb respecte, escolti, vostè té el seu torn, parla vostè, jo tinc el meu torn, parlo jo, ara té el torn aquell altre, parla aquell altre, i segurament el que diem, doncs, eh, ens pot arribar, fins tot, a repugnar el que diu un altre és que estem en democràcia i hem de respectar el dret a la... Ara, el dret d'expressió ha doncs, ja de tenir uns límits i a partir d'aquí, quan tu eh, pretens, en lloc d'expressar-te, de, és fer un xou i, doncs, eh, ratllar l'insult eh, amb les altres persones que també han estat colli escollides, doncs, eh, escolti'm, doncs, això s'ha de frenar. Seguim amb altres qüestions, estem al mateix ple, temes que es van tractar en allà que ens van cridar l'atenció, per exemple, el que ha passat amb els vestidors del camp de futbol, un tema que s'havia plantejat com una... un... Una gran no? cosa, sí, sí. Ha sí, sí. acabat tenint un problema fora de termini, sembla que els treballadors no coneixien algunes de les tècniques que s'havia d'emprar allà, s'ha convertit, segons es va explicar, més que en un pla d'ocupació, sí. en un pla de formació professional, ha passat? Bueno, a veure, el uh, problema no, perquè nosaltres, al cap i la fi, hem fet una labor social, que és el que ens toca fer a l'Ajuntament, eh? vull dir, entre altres moltes coses, també ens toca fer doncs, aquesta labor doncs, de, de, bé, doncs, de formació, de promoció de l'habitatge, de, no de l'ocupació i tot plegat. Val? Ara, si nosaltres tenim una empresa de... per fer obres, segurament tindrem una sèrie de peons, una sèrie d'oficials, una sèrie de X persones, i que una molt d'encofrar, l'altra en molt d'enrejolar, l'altra en molt de no sé què, però tots més o menys fan totes les feines, val? Clar, quan tu comences de nou, no tens una empresa muntada i agafes a la borsa d'aturats una sèrie de persones que per perfil semblen ser, per perfil sembla ser, doncs que, eh, està bé. I a més a més, nosaltres que no mirem d'agafar... Home, no, només agafem joves que són els que carreguen més... No, mirem d'agafar de tot una miqueta, perquè, clar, tots els segments de la població has d'intentar ajudar a treure de l'atur, no? I has d'agafar, doncs, el de... Mira, ara ens han presentat una moció d'un sindicat que és sobretot per treballar amb les persones de més de 55 anys que estan aturades, no? eh? doncs, eh, doncs és un cas eh, singular, les persones de més de 55 anys bueno, també tenen dret a trobar feina, no? vull dir, els joves tenen dret, però els de més de 55 anys també, eh? però clar, pots demanar el mateix amb un de 55 anys com un de 25 Home, doncs, si pots demanar el mateix, però segurament el de 55 podrà aportar molta més experiència i el de 25 podrà aportar més, no sé, vitalitat, energia, força, no? Eh? I, bueno, ara li poso, o si sigui, me'n vaig a fer una cosa que és dir, bueno, doncs, eh, això no té cap fórmula, que dic jo, ni, ni, és, ni és exacte, però, bé, doncs ja entra dins de les possibilitats, no? Per tant, nosaltres hem de mirar a fer també un equilibri quan contractem a les persones per no només agafar joves, no només agafar més de 55, sinó que mirem d'agafar de tot una miqueta. Ah, doncs, conti, quan tries de la borsa, que no els coneixes, i a més a més intentes agafar de tot una miqueta, eh, de tots els segments que puguis, clar, doncs eh, esculls els que esculls, val? perquè esculls per perfil, no perquè els has vist mai treballar. Val? I a partir d'aquí les coses van com van. Bé, bueno, n'hem après, és, vam fer una prova pilot, sabem que tot això ens funciona molt bé amb obra civil, petita obra civil, com és arreglar uh, les voreres, com és tapar els escurcells, com és arreglar eh, uh, aquestes llambordes que se'ns aixequen i algú cau, però això ens funcionen perfectament. Per fer un edifici com és el que hem fet aquí, doncs no ens ha acabat de funcionar. Bueno, doncs, mi, eh, ho hem provat, no? també tenim dret a provar les coses, ho hem provat, hi ha hagut persones que s'han beneficiat, no és el resultat que nosaltres volíem? No, doncs segurament no ho tornem a fer. Tornem a apostar per fer, doncs això, doncs, eh, uh, obra més petita. Mm -hmm. eh? La més petita i que sigui d'alguna manera que sàpigues que l'efectivitat és molt més ràpida que no pas doncs, fer aquest edifici. Era un tema que sortia dins les àrees econòmiques que es van passar a aprovació i també a informació pública al ple de la, del mes de setembre, com també a la igualtat dels preus d'accés a les visites als dos museus, el Museu de l'Estampació mm. i al Museu Romà. En el debat de la qüestió eh, es va demanar per la, per la, per la direcció d'aquests sí. museus, en principi ara mateix no hi ha museu, vostè, sí. no, ha no ha director, sí que ha, no hi ha, hi ha, hi ha sí. dos, Lo que no hi ha direcció. A vostè mateix va explicar que mm, s'havia contactat amb alguna persona, però era just abans de les eleccions mm. municipals, que podien no interessar-li per a aquesta circumstància ah, política sí. de participar. Hem parlat després amb el regidor responsable, en David Gutiérrez, sobre, sobre aquesta mateixa qüestió, i ens deia que primer volen eh, assegurar-vos -us per després pla. buscar la persona més adient a aquest pla de futur. Clar, si vostès han recordat el Museu Romà, no sé si el vam obrir el mes de març, em sembla, que, i en allà doncs, va ser impossible trobar ningú que digui, escolta, doncs mira, durant aquest temps eh, la directora va plegar doncs, un, uns mesos abans, el Museu d'Estampació va plegar uns mesos abans, i com que teníem el Romà, dius, bueno, esperem, eh, eh, i aleshores no, no, no vam trobar ningú, i vam fer doncs, el que vam poder, escolta, és molt difícil també inaugurar o obrir un museu sense director, eh? vull dir, això no és fàcil, eh, hi ha hagut un munt de treballadors de l'Ajuntament especialment uns quants que s'hi han dedicat molt o es van dedicar molt perquè tots els primers poguessin veure també al Museu Romà i escoltim, la gent que hi va haver-hi el dia de la inauguració <coughs> va ser no? Bueno, jo m'he trobat alcaldes d'altres municipis que em deien com pot ser que atragueu a tanta gent per un museu romà i no per un parc eh, infantil per entendre'ns i no per un parc eh, no sé què, ni no per eh, un cine, sinó que per un tema que és culturalment és molt potent, no? Eh, doncs estàs orgullós de, orgullós de la teva ciutadania i del, del nostre poble, perquè segurament s'ha fet una bona feina, i perquè els primers anys no ens teníem el neguit de veure això, no? Per tant, és fantàstic. Ara hi va haver una feina al darrere abismal, tots quants, i sense direcció, va costar molt. I sí, no vam trobar la persona en qüestió que ho hagués volgut eh, tirar endavant, bàsicament, bàsicament per això, perquè dèiem, jo tres mesos no sé si he de deixar el meu lloc per venir a premiar i d'aquí tres mesos quedar-me perquè hi ha un canvi en el govern o perquè cregueu, o no hi ha canvi i cregueu que doncs, no ho faig bé, eh, doncs eh, quedar-me sense una cosa i sense l'altra. Vale, ara posem el comptador zero amb els dos museus, hi ha un regidor nou... Eh, i jo crec que fa un plantejament molt encertat. Diu, escolta'm, mirem amb el que tenim, mirem de fer un projecte comú i a partir d'aquí doncs, busquem la persona millor que ens ho pugui tirar endavant. Uh, Vostè em pregunta, i quin perfil ha de ser? Doncs jo li diria, home, doncs no pot ser un perfil molt de l'estampació, tampoc ha de ser un perfil molt del romà, no? si vostè em pregunta, i qui voldria vostè? No? Si, sí, no? Quin és la, la persona que diria? Bueno, pues, doncs, algú que conegui els dos espais. Eh? Complicat, Alguns eh? Els perquè espais. com a especialitzacions... Bueno, clar, I a més a més, doncs, tingui una possibilitat que hagi tingut doncs, una experiència en gestió. Perquè, clar, eh, el nostre museu pot ser un museu impecable, pot estar perfecte, però també pot ser que sigui un museu impecable i perfecte i ningú hi entri. I, doncs, per què ho vols, això, no? que és l'objectiu. Ah, sí. Doncs... Eh... Aleshores, ell diu, bueno, pues, doncs, eh, anem a buscar una persona amb un perfil que ens ompli el museu, però que sigui deixat. I diu, bueno, em pot venir molta gent, moltíssima gent, però el museu, doncs, escolta, s'aguanta allò amb dos tirites. Eh? També l'objectiu aquest... No, tampoc, home, doncs haurem de buscar un equilibri, i això, doncs, hem de buscar, doncs, què és el que es pretén amb tot això. I, bueno, és sortat plantejament, jo crec, que en aquest cas, han d'en David de Gutiérrez i a dir, escolta, anem a mirar aviam del mapa que tenim nosaltres, anem a refer-lo, anem a posar els dos museus en dansa, els dos són molt importants els dos, i a partir d'aquí doncs anem a mirar com tot això podem fer-ho doncs allò que dius, ostres, doncs, mireu quina cosa que tenim pràcticament mm -hmm. xula i més que ben portada Seguim revisant eh, temes que es van tractar en el ple de setembre i hi havia un altre eh, molt destacat, tot i que no afecta directament, no és, no és pròpiament un tema intern de Premi de Mar, però que ens acabarà afectant naturalment, és la moció que es va presentar, finalment aprovada per assentiment, en la qual doncs, Premi ja soferia d'alguna manera també a col·laborar amb la crisi dels refugiats. Sí. Precisament aquest matí hem entrevistat els, els informatius la Moreno, consellera del Consell Comarcal de Maresme, coordinadora de, sí. des del Consell Comarcal d'aquesta Constitució, ens advertia que els ajuntaments no facin passes pel seu compte perquè aquí hem d'anar tots a una, tots coordinats, amb Generalitat, Fons Català de Cooperació, Consells Comarcals. a eh, per mi, Mar hi ha algun tipus de maquinària en marxa en aquest sentit? A veure, eh, això que explica la senyora Anabel Moreno, doncs, eh, que és d'agrair, eh, perquè aquí tothom vol posar la seva bona voluntat, eh? i crec que m'hem estat parlant també ja fa temps, tothom vol posar la, la seva bona voluntat per dir, eh, doncs, veig gent que està patint i humanament doncs, no puc permetre-ho, per tant, he ajudar-los. No? doncs vostè ja sap que jo com a president de la l'ACM doncs ja vaig estar a la taula de que s'ha a nivell català, a nivell de Catalunya, en el qual doncs, hi havia les entitats que es dediquen a les persones refugiades, hi havia el govern de la ciutat, hi havia les institucions, les diputacions, els ajuntaments, eh, tots els departaments de la ciutat afectats, i allà es va decidir això. I la meva proposta, bàsicament, va ser, escolta, eh, si ens com Catalana de Municipis té uns objectius i té unes fites, el Fons Català de la Cooperació en té unes altres i qui pot portar i qui pot gestionar millor això per l'expertesa, pels tècnics que té, pel coneixement que té és el Fons Català de la Cooperació, Escolta, nosaltres ens sentirem molt còmodes si això ens ho gestiona el Fons Català de la Cooperació. A partir d'aquí el Fons Català de la Cooperació va marcar dos objectius. Un primer, diu, escolta'm, nosaltres ara per ara tot el que ens arribi econòmicament, d'aportacions econòmiques per eh, les persones sobretot que estaran in itinere, o sigui, els que estaran venint Eh, que tard o d'hora doncs, pararan algun ajuntament de França o d'allò on sigui a dormir en algun lloc perquè estaran en camí cap aquí, doncs si nosaltres podem ajudar aquests ajuntaments, perquè les persones que acabaran venint a Catalunya sortiran d'un lloc i faran un recorregut i acabaran arribant a Catalunya, doncs aquelles persones, si és que surten, ja els hem de considerar com a catalans. Per tant, doncs els podem ajudar allà. Un. Dos. Ara tots els problemes que s'estan vivint, doncs si nosaltres econòmicament podem aportar doncs, una sèrie de recursos a les persones que estan ara mateix patint i molt, doncs tot això que també va bé. I un segon objectiu, que aquest dia és a llarg plaç, que és quan l'Estat, bueno, a nivell europeu, i després l'Estat decideixi quantes persones toquen, en aquest cas, doncs, en els municipis de Catalunya, a partir d'aquí, llavors sí que fer doncs, el que se'n diu un checklist. Eh? Uh, L'Ajuntament de Premià què pot aportar? Habitatge, diners, uh, personal, etc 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 I l'Ajuntament de Premià Mar marcarà les creus que pugui. Pues, l'habitatge no, a Premià Mar no en podem oferir perquè no en tenim. Doncs no marcarem la d'habitatge, però si podem marcar la creu per dir alguna cosa, un treballador o una treballadora social pot aportar... Eh? Penso que són persones que vindran del caos, vindran de l'horror, que han estat expulsats de, de casa seva, eh? que vindran a un país bé, doncs, que és desconegut, que no parlen el nostre idioma, que els fills s'hauran d'escolaritzar i doncs diguem-ne que home, és normal conèixer un humà davant d'un canvi d'aquests doncs, home, doncs, necessiti un temps per bé, doncs, assumir tot això que m'està passant. No? Eh? Per tant, doncs, necessita molta atenció social i molta atenció i prestacions, eh, molta atenció eh, psicològica, potser, eh? doncs, eh, doncs podem aportar d'aquesta manera hi ha altres ajuntaments on nosaltres podem dir doncs, miri, doncs miri, nosaltres com que no tenim ni treballadors socials ni habitatge, ni... farem una aportació econòmica etc. el que ha fet l'Ajuntament de Premià Mar a dia d'avui és l'aportació que nosaltres fem anualment al Fons Català de Cooperació nosaltres l'hem multiplicat per un 200% o sigui, hem posat un 200% més del que, del que posem anualment. És el pressupost 2016. 2016. Perquè nosaltres i això ho traiem d'una partida d'alcaldia, o que traurem d'una partida d'alcaldia, o no sé, no afecta el que és el pressupost de cooperació de Premià Mar, perquè és ben veritat que hem d'ajudar els sirians que tant tenen aquest problema, però també és ben veritat que Premià ja tenim unes entitats de cooperació, que si no en recordo vostè, doncs aquests darrers anys se'ns doncs, eh, se han queixat perquè se'ls hi ha anat, doncs, alguna manera reduint el pressupost, Uh, clar, nosaltres el que no podrem fer ara és dir, doncs, te'l reduïm més per ajudar els sirians quan ja tenim altres projectes des de Premi de Mar, endegats, tirats endavant amb altres països del món també, amb, per exemple, amb Càmbia eh, sobretot africans uh, doncs no us traurem ni un euro ni un euro, el traiem els diners doncs, a la partida d'alcaldia, de cultura d'esports, de joventut de serveis, social, de serveis territorials d'allà on sigui no us afectarà. Però sapigueu que tenim la garantia de que nosaltres aquests diners els dedicarem, en aquest cas, aquest moment excepcional, aquest moment puntual que és amb el poble sirià. Mm -hmm. De fet, eh, es deia la, senyora, la consellera Moreno que matia dos elements d'una banda, demanaven als ajuntaments que dotessin pressupostàriament les partides pressupostàries del precisament de, de cooperació internacional Però Això per dedicar a aquesta qüestió i després de l'altra advertia de que no serà un tema puntual que aquí no estem parlant d'atendre durant dos mesos perquè això és, aquestes persones Probablement s'hauran de quedar aquí i se'ls haurà de sí. reunir una vida, perquè sí, tornar op. a Síria eh, no serà no. fàcil hi ha moltes persones que se'ns han adreçat, que nosaltres també doncs, els que han volgut aportar o els que han dit el que se'ns se han adreçat a nosaltres i escolta'm, jo voldria doncs, doncs bé, doncs els apuntem de moment val? o sigui que les persones que volen fer alguna aportació, ara imagini's, doncs que jo estic casat amb una persona que és sí, sidiana eh? Sí, home, diu, jo no puc aportar massa però l'idioma el conec per tant quan vingui algú a per mi a mar doncs jo m'ofereixo fer-li de traductor durant un temps eh? doncs en aquest cas doncs, que no és aquest el cas però no, doncs podria fer una aportació, doncs, home, doncs benvinguda sigui. Ara, sí que s'intenta, perquè s'intenta explicar, sobretot de, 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 de les administracions, intentem explicar que això no és com quan venen aquells nois o aquells nens del poble saharaui que venen per vacances, no. Que aquestes persones seran una família sencera, vindrà per, segurament, entre 3 i 6 anys, eh? i que, clar, acollida en una família, doncs, eh, i això, doncs, tothom ja està d'acord en aquesta taula, institucions, entitats expertes, a tots, de que no era el millor eh, per oferir a una família siriana. O sigui, acollir-la dins de casa d'una família, doncs segurament catalana no seria el, la millor de les opcions. L'altra cosa és que s'hagi de fer perquè no tenim més remei, però les opcions seria intentar descentralitzar el poble, o sigui, les persones intentar descentralitzar-la en diferents municipis i que doncs, estiguessin acollides doncs, amb habitatges eh, que fossin per ells. Eh? Mm -hmm. Doncs veurem, quan arribi el moment, si es posen d'acord els governs europeus d'una vegada el, el... i sabem quanta gent ens pot arribar i que podem començar a treballar amb, aquesta, amb sí, aquestes persones. Sí, si, perquè si fas una reflexió, fas un pas enrere, fas una reflexió, és trist que en un país passi això, a l'any 2015. Eh? És molt trist doncs, que una sèrie d'estats no es posin d'acord amb les persones que han d'acollir. Eh? Eh, i llavors és quan allò, no?, que paris i dius, bueno, escolta'm, vols que estem fent bé les coses, no?, a nivell mundial, eh?, a nivell de reflexió de, vols que estem fent bé les coses, tu, perquè a vegades ens dediquem molt a una sèrie de coses, però resulta que quan hi ha un, un ésser humà, que escolta, això ho deia Luther King, no?, que qualsevol home de color d'aquest país, qualsevol home de qualsevol lloc del món, doncs és això, no?, independient si són de Síria, si són d'aquesta religió, si són d'aquest color, si són d'aquell altre són éssers humans i per allà ha ja, ja, de ser la prioritat intentar preservar la vida de qualsevol. No? Moments de la veritable vergonya aliena que hem pogut veure dissortadament mirant, sí, mirant els informatius països europeus com acullen sí. Aquesta, aquesta pobra gent. I són europeus, eh? Sí, no? sí, sí, exacte. I, i, ja, la ja, preguntes qui, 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 ha, deixat aquesta gent entrar sí, sí, sí. a aquests països, no? Que a, sí, sí, a l'Unió sí, sí, Europea, sí, dius. Sí, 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 en, sí. en fi, un tema de, de reflexió, evidentment. A cap de deixar he ple. Una altra qüestió que va sorgir allà i que me volia plantejar. Um, es va parlar de que hi haurien dues zones de esbarjo per mascotes, per animals de companyia aquí a Premià de Mar. Veu una mica de confusió si hi ha pipicants que ens en pot dir? Bueno, el pipicant és pejoratiu. Crec que va en contra de dignificar els espais que nosaltres volem fer. L'espai que nosaltres volem fer és un espai perquè els propietaris d'animals puguin entrar, sàpiguen que estan amb l'espai tancat, puguin deixar anar l'animal, l'animal pugui córrer, eh? perquè també doncs, pensi una cosa que doncs, eh, jo no sé si es pot arribar a valorar, no ho sé, eh? perquè no sóc veterinari, però si es pogués valorar el nivell d'estrès d'un gos que viu en un pis, com per exemple el meu, que és un pis reduït i que té una terrassa relativament petita, doncs clar, segurament seria un animal que seria molt estressat, perquè el que necessita és caminar, el que necessita és córrer, el que necessita és doncs, esvergir-se, suar, com, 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 nosaltres, però amb gos, però un mateix, no? Per tant, necessites un, un espai de protecció també, perquè, clar, quan vagin dos o tres animals, dos o tres gossos en aquest espai, doncs pot ser que un vagi amb un, animal, amb un gosset petit i l'altre vagi amb un gosset més gran, o molt més gran, i ens diguis, bueno, pues, escolta'm, ja saps què, que, que no es barregin un amb l'altre, pel que sigui, no? O, per exemple, doncs quan hi ha èpoques de gel, no? Per tant, els que es dediquen a això, ens expliquen, ja, el millor és aquí fer un tancat i a dins fer un altre tancat doncs, hi posarem bancs, serà com un parc infantil, però per a animals. Eh? Per animal. Home, no hi haurà columpius, perquè els gossos no van en columpius, però, bueno, intentarem que hi hagi alguna cosa perquè puguin córrer, puguin, allò, eh, esvergir-se. Eh? I, a la vegada, sigui un espai on els... les, les, les defecacions, les caques dels gossos, doncs, allà, que caiguin allà que l'amo reculli la gaga, la llenci tindrà una paperera, allò tindrà una neteja diària, eh? sobretot per les olors i tot plegat, i intentar també lluitar contra totes aquestes defecacions i totes aquestes caques que tenim al llarg del poble, no? Vull dir que ara oferirem un espai, ara podrem ser molt més intransigents amb els incívics que no recullen la merda dels seus gossos. Per tant, aquí dos temes. Primer, ubicant-los. Vostè parlava d'un lloc, un, un a cada punta de la ciutat. Una a cada punta, sí, perquè el centre és bastant difícil, no? perquè tampoc no tenim tants espais, però una a cada punta, o sigui, un, diguem-ne, passat el doctor Ferran, per entendre'ns, al final de la Gran Via, l'altre, nosaltres, el, el voldríem ubicar Eh, doncs, Uh, per la zona de les Hortes de Ponent, no? perquè és un espai que tampoc no es fa servir, però allò no és nostre, no és de l'Ajuntament, és un propietari privat i hem d'acabar de buscar l'entorn, aviam on podem fer, però que hi hagi dos espais. No? Els que viuen a la part alta de, de Premià de Mar doncs, tenen més a prop l'espai que té Premià de Dalt, eh? ja sé que això no és allò eh? no, no, no té Premià de Dalt, sí, sí, però bueno, és Premià de Dalt també deuen anar a la platja a Premià de Mar Can Vilar, no... per exemple, no? Eh? Can Vilà, per exemple Can i la, i la neteja la paguem nosaltres, no? De la platja, doncs, escolta'm, quan vius en llocs fronterers com el nostre, doncs té aquestes coses. Quanta gent de Premià del Bé comprar el Premià al Pa a Premià Mar o al barri Santa Maria Santa Natió? Quanta gent surt del seu, de Premià Mar, va comprar el pollastre a Premià Dalt, torna a Premià Mar per comprar el Pa, torna a Premià Dalt per comprar la loteria i fa, doncs, una gigasaga i no sap on viu, ai, no sap on compra, ni s'ho pensa. Ara treballa i la frontera, no?, i va comprar al seu entorn. Doncs això ens passa, no? Per tant, la part alta aquí, i nosaltres dèiem una altra, perquè per espais, doncs, poc pugui anar un a la zona del Pomar i un a la zona de Campou, diguem-ne, però quan pogo, quan tenim molta platja, doncs allà pots, pots ubicar-lo ja no tan a dins, sinó dins del municipi, sinó a la zona de la platja, però això ja depèn de l'estat. En una segona fase, eh, aquests dos, el Palmar i Campou, de moment aquests dos que són, estan al vell mig del poble. Uh -huh. Una a una punta, l'altra a l'altra punta, i a veure què. I això quan ho tindrem operatiu? Doncs vam fer una modificació de pressupost, suposo que aquí allò que dèiem de la burocràcia i els terminis, i aquí s'haurà de, doncs no sé, en funció dels diners que ens gastem, has de fer un... pots eh, demanar tres pressupostos i el millor dels tres és el que s'ho queda, en segons quan diries que estem hem de fer un concurs i s'ha de fer un concurs, s'ha de publicar i t'has d'estar un temps eh, en publicant, o sigui, has d'estar la que ho publiques avui, doncs has d'esperar un mes a que t'arribin les ofertes i tot té un procés, no sé, no, sé, no sé els diners que val i això no sé quin procés tindrà, però bueno ja, a mi que abans d'acabar l'any això ho tinguéssim fet molt bé. Tindrem ocasió doncs, de saber quan s'ubica això. L'altra qüestió que vostè fa una mica del titular breu, ara li demano que ho ampliï. Això implicarà que hi haurà més pressió sobre sí. civisme sí. Més pressupolició, parlo, eh? Més multes... Què sí. es farà? Què ho pensarà? Bueno, uh, és que quan un està cansat de fer campanyes de civisme i veu que la gent, alguns, no tots, alguns se'ls hi han refot, no? doncs eh, uh, ja no queda cap altra solució. Jo estic convençut de que, de que abans de, de que s'inventessin els radars, eh, doncs segurament es van fer molta campanya de no corris, eh, no corris, no corris, no corris, no corris però hi va haver un moment que la gent continuava corrent, que hi havia morts, que hi havia, doncs, que algú patia, eh?, perquè la gent corria, doncs, mira, es fan un radar i es posen unes multes, doncs això és el mateix. Eh? Ara, no és fàcil, no és fàcil, perquè si ens com el ràdol tu el poses i l'enganxes perquè el cotxe té matrícula eh? i amb la matrícula el trobes, doncs clar, la caca no té matrícula. Eh? I o l'enganxes in situ o és bastant difícil, doncs, enganxar algú, no? Però, bueno, ja no, bueno, com abans, no serem el primer poble que ho fa i hem seguit altres altres iniciatives d'altres municipis i, i bueno, doncs, doncs, sí, sí. Es concretarà això d'alguna manera? una... Mi, mi, mirarem. No, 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 però, però bueno, l'objectiu és allò, allò que se'n diu ara tolerància zero, doncs, doncs tolerància zero amb això. Però com, com es concretarà? Vull dir, hi haurà un tipus de, de normativa d'ordenança municipal? La tenim, és que ja ho tenim, totes les eines les terim. sí, tenim. Per ara hi havia d'alguna manera una, Tolerà... una certa tolerància? No, no, tolerància no, el que passa és que, doncs, eh, clar, tampoc no, no oferies un espai Eh? I comptaves doncs, amb això, doncs, amb la bona voluntat, amb el civisme de la gent, però vist que no... No tots, eh? No ho podem generalitzar. Hi ha persones que, escolta, l'animal és eh, un membre més de la família, se l'estimen, el cuiden, quan el treuen a passejar el que volen és això, doncs que faci l'exercici que ha de fer com qualsevol ésser humà, que quan fan que, que la recullen, que miren de... N'hi no, ha que sí i n'hi ha que no. Doncs hem d'anar a perseguir els que no. Canviem de tema radicalment, és que es queden 10 minuts només i Ai. han passat coses importants que li volia demanar la seva opinió. Han hagut unes eleccions, ni més ni menys, i, I força tant. destacades diumenge ha passat. Van tenir ocasió de valorar amb vostè els resultats bastament de manera que no entrarem en aquesta qüestió, però el cas és que des d'aleshores han passat a més coses. Aquesta setmana ha estat molt intensa i d'entrada tenim l'anunci de que el president Mas ha d'anar a declarar al jutjat per la convocatòria del 9 de novembre al 15 d'octubre, una data, a més a més, sí. prou, prou sí. significada. Prèviament ho faran les conselleres, l'exconsellera Hurtada Ortega i la consellera Rigau. Què en pensa vostè d'aquesta declaració de com s'ha portat? A més, reconeixent de que eh, des del govern s'ha fet, eh, esperant que vagin de les eleccions, sí. per tant, des de l'executiu marcant els tempos al el poder legislatiu. Exacte. Perdó, al judicial, en aquest Però cas. Però vaig fer un tuit, no? Montesquieu, que és el que va, va, va fer la separació de poders, no? El va escriure, no? El poder judicial, l'executiu i el legislatiu, doncs han d'anar per separat i han de ser independents l'un de l'altre, doncs jo posar si -se, Montesquieu eh? seguís al cap, no? Eh? bueno, doncs pues és això. Eh? Vull dir que n'hi ha que es pensa que eh, encara fa o creu que governar l'estat espanyol doncs és, és aquella mena de caciquisme que es fa el que... Eh? Perquè d'aquí el, el, dret a cuixa, eh? dret a xoer de per nada, hi ha res, eh? hi ha dues passes, eh? vull dir que aviam on arribarem, no? quin és el límit, no? Eh, per parlar del govern de l'estat espanyol un, bueno, mira quina manera de fer. És per això que estic convençut que molts catalans el diumenge van decidir que jo no vull estar en aquest estat, perquè la forma de fer, la forma de fer trampes, la forma d'amenaçar-nos, la forma de, de gestionar-nos, no és la que nosaltres volem. No? i per tant molts preminencs, igual com molts catalans han dit, jo no vull estar en aquest estat de no, que vergonya estar aquí no? si el país que més incomplès les normatives europees no? si un país en el qual doncs això, doncs ara no, no sé si és veritat un ciutadà deia pel carrer diu, mira, hi, havia una empresa, hi ha una empresa catalana que deu x diners, no sé quants milions d'euros de, de seguretat social i d'impostos i tot això i amb l'agència catalana ha pactat de dir, bueno, de tot el que et dec deixa'm pagar fraccionament i el dia 3 d'octubre jo et pago, no sé, dos milions i mig d'euros, jo te'ls pago i mica en mica n'hi he pagat. No, l'agència tributària espanyola ha dit que no. I això què significa? Doncs que hi ja hem de parlar de mil treballadors. Mil treballadors s'aniran al carrer. Quan em prenen, no, jo t'ho puc pagar, però deixa'm-ho pagar mica en mica, no t'ho puc pagar tot de cop, no? No, doncs, escolta'm, eh, ja sabem que aquesta persona o aquesta empresa ha incomplert doncs quedaran mil treballadors, potser ho hem de provar d'una altra manera, no? Eh? Doncs, eh, doncs, miri, doncs clar, vull dir, en un estat en el qual, doncs, ara mateix, prefereix tenir mil persones al carrer, eh, mil famílies al carrer, que no pas, doncs, mira, faig uns plaços d'ajornament i si falta et cobrer els càrrecs, no? I no puc cobrar, doncs et cobro els càrrecs, però intento de que si tu has passat un mal moment que no es pot fer front als impostos, doncs, bueno, doncs, mira, et busco solucions, no? Però, doncs molta gent ha marxat per això, eh? Això és un tema que ve de l'estat espanyol, però hi ha altres que no surten de Catalunya, com és també l'altra qüestió que ha fet directament el president Mas, que és la seva possible, eh, figura, seguint sent president o no. Això dependria de la CUP ara mateix, i la CUP proposa una presidència col·legiada en diverses persones, una de les quals podria ser el president en funcions Artur Mas ara mateix. Què en pensa vostè? Bueno, jo el que penso és que nosaltres, ara, eh, qui és el president i qui no és el president, doncs potser és secundari. Eh? Nosaltres el, el que hem de fer és analitzar els resultats, tenim els resultats, eh, per escons, que és l'únic camí que ens ha deixat l'estat espanyol, l'únic que ens ha deixat l'estat espanyol poder preguntar als ciutadans si eh, els, els catalans i catalanes si volem ser independents, l'únic camí sí. ha sigut eh, les eleccions del Parlament. Per tant, per escons, eh, m'ho donat els partits que deien de que volien la independència han guanyat i els partits que deien que no volien la independència han perdut. A partir d'aquí, doncs, el que s'ha de fer és seguir el mandat de la ciutadania, de la majoria dels ciutadans, que és dir, doncs anem a fer que aquest país sigui independent. No? I que la partida no la juguem amb l'estat espanyol, la juguem amb Europa i amb el món. O sigui, doncs el que hem de fer és guanyar-nos el reconeixement de que hem fet les coses com s'havien de fer. Perquè si no, no ens reconeixerà ningú. O sí, sigui, si nosaltres, els catalans, ara anem a fer, doncs allò, doncs, ara anem a fer, anem a ser rupturistes, anem a no complir això, no anem, a, anem a no o sé sigui, què, no, doncs és molt probable que hi hagi els estats que ens han de reconèixer que diguem, aquesta gent que no compleix, que fa les coses com vol, doncs jo no els puc reconèixer. Però que precisament demana desobediència. Ja, però desobediència a què? I quan? I qui ho decideix, la desobediència? No? O sigui, desobediència a què? Bé, està molt bé, la desobediència, jo no dic pas que no, però a què desobeïm? I qui decideix a què desobeïm? perquè si algun, si hi ha una persona que decideix què desobeïm i què obeïm, doncs ja no estem dins de, del moment de l'estatus democràtic, estem dins del moment dictatorial que hi ha un que decideix què s'ha de complir i què no s'ha de complir. I clar, doncs això de desobediència ens pot portar a camins en els quals doncs, jo, doncs jo prefereixo viure en democràcia i no que hi hagi una persona o quatre o cinc que decideixin què s'ha de complir i què s'ha d'incomplir. Oh, doncs, miri, eh, què passarà? Què passarà al poble? Si jo decideixo que uns compleixin i els altres no cal que compleixin, eh? Pues, eh, ens trobem això, que sí, eh? I la garantia que té la democràcia que tots som iguals, tots som iguals. Per tant, eh, el del president, ja dic, eh, jo per mi és, és molt secundari, eh? jo crec que el president hauria de ser el president Mas, l'Artur Mas, crec que ha demostrat que no ha fallat el procés crec que és el millor eh, la millor persona, la millor figura el millor perfil que podem tenir per nosaltres i per arreu del món per defensar aquest procés però que bueno, que ara per ara hem de tenir clar que nosaltres la partida no la juguem a casa nostra, sinó que la juguem al món i que hem de fer les coses molt ben fetes molt ben fetes, si vostè s'hi fixa ja, ja, ja hem sentit cans de sirena de partits espanyols eh, a partits catalans perquè, escolta, deixeu-vos estar d'això, eh, i entenem-nos que, que aquest amb mas, no, no sé què, amb aquest són cants de sirena, però els espanyols ho, ho veuen, que un moment donat els catalans podem marxar, el que passa és que ells compten amb allò, amb la, amb la frase famosa de l'Aznar, no?, antes se romperà Catalunya que Espanya, no?, doncs, eh, si nosaltres pretenem jugar que se rompa Catalunya abans que Espanya, doncs segurament no ens en sortirem. D'això que li pregunto per una altra qüestió, que d'alguna manera té, algun, té a veure amb aquest tema, ho hem tingut aquí fa dues setmanes a, a costat de casa, a Mataró, eh? Hi havia la Festa del Cel, la Festa sí. del Cel amb participació, de fet segurament un dels números més espectaculars més esperats, participació d'avions de l'exèrcit espanyol. espanyol. Uh, 115.000 persones veien l'espectacle. No hi va una certa contradicció? Ho dic no perquè ha, també, qui, no qui, qui s'encarregava de, del tema, el, el, regidor, el regidor de, de del tema, de moment... militava just a Junts per Sí, d'alguna manera, ah, sí? És, és, de, de, sí, de, convergència. de, Convergència, per tant, no, no, i, estava, sí. i estava entusiasmat amb l'organització de les A Miquel Rey, no? És si no? Rey. Sí, no, sí, no, sí. sí, sí, sí. sí, sí, sí. bueno, pot ser una contradicció, depèn de com tu miris, i pot ser que no ho sigui, no? Eh, això és allò que en català diem que te l'agafes amb paper de fumar, no? Eh, vull dir que, bueno, si és un espectacle no sé, eh? saps què vull dir? Home, si ara qui ve, ja que sé eh, eh, ven a desfilar les majorets millors de l'estat espanyol doncs, eh, bueno de fet és la primera el primer acte de reconeixement que podem arribar a fer és aquest, no? I ara doncs eh, som un un, un un festival aeri internacional i venen els alemanys, venen els francesos venen els italians i venen, els espanyols sí, No l'any no? passat estaven els francesos eh, doncs això, doncs, doncs, venen aquests no? I, i no tenim catalans perquè doncs miri, nosaltres Catalunya també, doncs jo, eh, la meva Catalunya independent tampoc no m'agradaria tenir unes forces aèries eh, vull dir, més aviat militarment doncs m'agradaria tenir doncs, eh, doncs menys, eh, o, o zero eh? doncs perquè crec que no, no, aquest no és el camí de la Catalunya independent no? però en el cas que en tinguéssim doncs això convidaríem els espanyols si saben pilotar doncs també se'ls convidaria no? per tant no sé ja l'he dit, eh? es pot entendre d'una manera o d'una altra jo no m'he valorat prou, es poden entendre d'una manera o d'una altra però bueno eh, bo, es passava per aquí a sobre eh? l'espai aeri prèviament no, no, hi era, també va no, també no, ser no era aquell dia, no hi era, no hi era. Contra... No molestar, jo, que, aquell dia no hi era que era que va ser aquest dissabte, no, quan fa fa, fa dues, dues setmanes. Fa dues setmanes. Ah, exacte. Jo estava a l'assemblea de la Federació Espanyola de Municipis. Imagini's, imagini's si és contra direcció que jo anava a la Federació Espanyola de Municipis. Hi havia anat perquè era president, soc president de l'ACM i havia d'anar-hi per un tema d'institucional i de protocol. Però jo el meu és més contradictori encara que vaig estar a Madrid a l'Assemblea Espanyola, a la, a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies efectivament, sí. queda un minut, molt ràpidament, per sí. favor, rocs, el, el sí. de sí. percursos meteorològiques, de Can Firó a l'amistat. Tenim dues opcions, o anar en amb en paraigües o anar a l'amistat possible enfangats i en paraigua de l'amistat doncs, això és seguretat va més que anem aquí a l'amistat i ja està eh? i cabrem tots, 10 grups esperem que sí, esperem que sí esperem que sí Esperem que sigui d'onsat d'aquesta manera. Alcalde, moltíssimes gràcies una vegada més per participar en aquest espai. Hem tingut al David Iglesias a les vies de so, en Soler, a deçò, encara resum la coordinació tècnica, eh, us ha parlat a Xavi Trait, moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bon dia. Bon dia.